imagineu que són unes titelles molt especials. Només us dic ara, benvinguts al planeta Imagina.cat. En un planeta ni molt llunyà ni molt proper a la Terra hi viuen uns éssers peculiars. Aquest planeta es diu Imagina.cat. En Punky, un jove molt trapella, bromista i una mica desastre. La seva millor amiga és la Montserrat, una jove presumida, correcta i tranquil·la. O sigui, tot el contrari d'en Punky. A la Montserrat li agrada molt llegir llibres. És el seu hobby preferit. I per acabar, ens queda presentar a la Marí. És una jove aventurera, valenta i espavilada. La Marí tenia un coet propi i sempre estava voltant per la galàxia. Ella sempre portava records d'altres planetes a la Montserrat i en Punky. Un moment, que vaig a dir que us saludi. Hola, nois! Que podeu saludar, sisplau? Hello, friends! Bona tarda, amics i benvinguts. Ui, quanta gent. Potser m'hauria d'haver arreglat una mica més. Calla, que estàs molt maca, bonica. Em deixeu parlar a mi? Salut a tots. Que tapats a la boca! Sí? Res. He visitat un país anomenat França i allà parlen així. Ah, vale. Un cop resolt el per què la Marí ens ha saludat així, us explicaré com va anar el seu últim viatge. La Montserrat i en Punky van fer preguntes a la Marí de com va anar. La Marí explicava i explicava. En Punky i la Montserrat estaven tranquil·lets i molt atents al que la Marí deia. Un moment, sisplau. Punky, vols parar quiet d'una vegada? Estigues quiet i sigues un bon minyó. Aquell dia, la Marí va portar un bagul amb objectes de la Terra. Què hi ha dins? La Marí va començar a obrir el bagul a poc. En Punky, com podeu comprovar, no parava de bellugar-se. Vols parar quiet? Dintre del bagul hi havia 4 coses. Un MP4, un llibre, una llavor i una màscara. El llibre, de seguida que la Montserrat ho va veure, el va agafar. Per la Montserrat, aquell era el millor regal que la Marí li podia portar. La màscara, qui l'agafarà? Doncs qui ha de ser? En Punky. En Punky agafa la màscara i aprofita que la Marí i la Montserrat estan molt atentes al llibre i els hi dona un bon ensurt. La Marí, en aquell moment, li va prendre la màscara. El va renyar i emprenyada li va dir que si no es portava bé no li regalaria la màscara. Acte seguit, en Punky va agafar l'MP4. Com si hagués vist aquell aparell més d'una vegada, se'l va posar a les orelles. I de sobte, en Punky va començar a cantar. No pot ser que t'agafis aquesta música. Quan les pedres i castanyes
la castanyera, quatre cames a la muntanya per la plaça de la ciutat. Bravo! ¡Sos un rey! ¡Ey, mira menú! ¿Oh? El vive la pina debajo del mar. Que són aquests quatre. Tots tres van continuar remenant el begull. Van remenar el begull. Hola? Van remenar el begull. Buscándome el baúl de los recuerdos. Buscándome el baúl de los recuerdos. Quan van veure la llavor, es van quedar atònits. La Montserrat va buscar en el llibre a veure si trobava què s'havia de fer amb aquella llavor. De cop i volta ho va trobar i tot seguit va començar a donar instruccions de com s'havia de tractar la llavor. Per començar, es tenia que enterrar la llavor a terra i regar-la amb aigua. Així ho van fer. En aquell planeta, les plantes i els arbres creixen molt ràpid. Primer va créixer la tija, que es va fer tronc. Després les branques, les fulles, les flors i per últim el fruit. I un arbre va créixer amb un tres i no res. Que maco, oi? Però de cop, les flors i els fruits van caure. I tot seguit, les fulles. L'arbre es va quedar pelat. Només quedaven les branques. Tots tres es van quedar bocabadats i alhora molt tristos. Escolti, aquest paio està mort. No, tranquil, és que els arbres no parlen. La Montserrat va continuar llegint el llibre i va trobar una pàgina on explicava que a la Terra hi ha una època de l'any anomenada tardor, on alguns arbres perden les fulles. També deia que en un racó del món anomenat Catalunya es celebra una festa, la castanyada, on la gent es menja les castanyes torrades al foc i les fiquen en unes paperines. La Montserrat va decidir en aquell moment que mai aniria a la Terra. És lògic, ella s'assembla molt a una castanya. En un altre racó del món, anomenat Estats Units, feien una altra festa, Halloween. La Montserrat estava molt contenta. Allà no menjaven castanyes, però, agafen carbasses, les buiden per dintre, els hi feien ulls, boca i nas. I un cop acabat, a dintre posaven una espelma per fer de fanalet. Pobret Pumpkin! Ell allà tampoc hi podria anar-hi. Mira què fet amb les fulles. Que estàs per aquí? Totes les fulles a la ciutat. Sí, Montserrat, he fet una faldilla per tu. Li ha fet una faldilla per la Montserrat. Oh, que maca! Gràcies! Que la faldilla que ha fet. Avui
Avui per tu he fet un collaret. Hola, ja sí. Tots tres, després del regal d'en Pumpkin, van continuar mirant el llibre. Marí, el llibre, l'estan mirant. La Marí i en Pumpkin escoltaven atentament a la Montserrat mentre es llegia. I per una vegada a la vida, per fi, en Pumpkin es va quedar quiet, escoltant les històries, les cultures, els costums i moltes altres coses més d'aquell planeta tan especial anomenat Terra. Fins aquí hem arribat. Us hem explicat una de les moltes aventures de tres éssers que viuen en el planeta Imagina.cat. Ens hem d'acomiadar, però una cosa més, nois. A partir d'ara, quan mireu al cel i veieu un estel, potser és la Marí, que ha tornat a la Terra per recollir més coses. Vet aquí un conte que parla de la Montserrat, d'en Pumpkin i de la Marí amb el seu coet. Ens acomiadem fins a la castanyada que ve. Gràcies.